Benvolgudes i benvolguts a tots. Avui, la Neus ens parlarà d'una dibuixant, escultora i escriptora, entre d'altres oficis. Hola, Cíntia. Hola a tothom. Així mateix, Lola Anglada Sarriera, Barcelona, 1892, Tiana, 1984. Dibuixant, gravadora, ceramista, escultora i escriptora, des de molt petita va demostrar tenir unes grans aptituds artístiques que el seu entorn li va encoratjar a desenvolupar i que a partir de 1980 va continuar perfeccionant amb els seus viatges a París i el seu treball a França i Catalunya. A París, precisament, va ser on va iniciar la seva col·lecció de nines. El seu compromís polític amb els valors republicans la van obligar a viure pràcticament reclosa en l'exili interior durant les dècades del 40 i 50, sillada de vermell i separatista a Barcelona i Tiana. Lola Anglada va ser inclosa en el diccionari biogràfic de Sitgetans pel pes específic de la seva obra, part de la qual va cedir a Sitges. El 24 de maig de 1961 signava juntament amb la Diputació de Barcelona l'acord de cessió de la seva col·lecció de nines artístiques i joguines antigues. La col·lecció s'instal·laria 4 mesos més tard a la Sala Baixells del Palau Maricel i en 1972 seria traslladada al Museu Romàntic. D'un fons d'unes 400 peces pertanyents al segle XVII i XIX s'exposarien unes 250. La importància d'aquesta donació va portar al Consistori Sitgetano, presidit per en Josep Ferret i de Querol, a oferir a Anglada la casa de la plaça de manera vitalícia. L'artista va oferir traslladar el millor mobiliari de Tiana i el seu fons artístic. Li feia una gran il·lusió viure a Sitges, el seu ambient artístic i cultural, en el qual esperava participar de manera activa. Panyela Feix la va cuidar i va decorar amb amor i tota la dedicació que li demanava aquell lloc que havia de ser el seu refugi de pau i creativitat, també perquè tenia previst convertir-ho en una casa-museu-taller. En una entrevista explicava a Tarzán, pseudònim de Francisco Martínez Ramos, que aquí dibuix, pinto, cuino, escric i faig les tasques de la casa. També cuidava de les seves nines, així estava explicitat en la donació. Reconeix també que es considerava sitgetana perquè el poble la vol. No obstant això, li augura un futur artístic negre al poble per com s'ha bolcat amb el turisme que veu com una epidèmia, com una malaltia contagiosa. Per aquesta raó, recomana que amb el suport de l'Ajuntament es creï una entitat cultural formada per les persones més capacitades. El 26 de gener de 1962, Anglada va donar a la Biblioteca Popular Santiago Ruiseñol 7 llibres il·lustrats per ella mateixa i que ja no es troben a la venda. El seu pas pel poble va durar menys de 2 anys, però en ell va ser molt feliç, perquè a Tiana no se sentia a gust, deia que allí vivia engabiada. Va arribar per un oferiment i va marxar per un disgust amb la seva senyora de companya que la va deixar arruïnada. Així tot, va mantenir la relació artística amb el poble i entre 1963 i 1975 va il·lustrar diversos programes de la Festa de Corpus i de la Festa Major. També va realitzar diversos panels ceràmics, els taulells de Corpus, la Torre de les Hores, el Passat Mariner de Sitges i Sant Jordi. En 1971 donava part de la seva biblioteca particular a la Biblioteca Popular Santiago Ruiseñol per amistat amb la directora de llavors, Lola Mirabent. Malgrat l'acord al qual va arribar el 30 d'octubre de 1974 de crear el Museu Lola Anglada en l'antic Hotel Miramar de Sitges, ens haurem de conformar amb l'espai dedicat a l'artista en el Museu Romàntic. Quina dona tan talentosa i generosa! Gràcies, Neus! Gràcies a tu! Fins aviat!